Barcelona. La segona muralla romana de Barcelona es va començar a construir per reforçar la primera muralla que hi havia, quan els francs i els alemanys van començar a atacar. La construcció va durar des de finals del segle III fins al començament del segle IV. Amb el pas dels anys, la població va anar creixent a l'interior i a l'exterior del recinte romà, fins que al segle XIII es va permetre fer edificacions adossades a la muralla i obrir-hi finestres. Mentrestant, s'estava construint una altra muralla nova per ampliar el recinte fortificat de la ciutat, que és la que es coneix com la muralla medieval de Barcelona. En primer lloc, es va fortificar la ciutat fins a la Rambla, i a partir del 1369 el traçat es va ampliar per tal que el Raval quedés inclòs dins la zona protegida. D'aquesta manera, la muralla romana va anar desapareixent, emmascarada per noves construccions. Avui en dia encara són visibles alguns fragments de la muralla romana, com la plaça Nova, i es pot recórrer gran part del seu traçat. De la muralla medieval també se'n conserven alguns portals, com el de Sant Sever, Santa Madrona i Trentaclaus. La muralla de Barcelona és una obra declarada bé cultural d'interès nacional.